Ara què? Ara què és aquest soroll? Això no ho he vist, casualitat. I ara? Veniu cap aquí. Així se'l passa fan un pas. Ai, que ens atropella. Està molt. Com que no? Ah, clar que se'n van. Aquests s'atropellaven. Canalla, eh? Home, tant com canalla. No porten un bus on suspenden, això pesa un nas.